Hola, hola i benvingut un cop més al nostre canal. Avui començarem amb un primer vídeo, fent servir diferents materials per dibuixar. En primer lloc, la nostra protagonista avui utilitza els llapisos de la marca Dallas Rowney per pintar en blanc i negre o d'altres especials com per exemple el color blanc o el sèpia. Pel que fa a les aquarel·les, la nostra invitada especial d'avui utilitza el set aquarel·la Art Creation, col·lecció de 24, de la marca Out Creation. Són unes aquarel·les molt lluminoses i resistents a la llum. Els pinzells que utilitza la nostra companya també són de la marca Titan. Tots els productes que utilitza la Marta i molts més els podràs trobar en qualsevol establiment de la Bacus. T'hi esperem! Esperem que us hagi agradat! I sobretot, deixeu-nos en els comentaris la vostra proposta de millora i subscriure per veure tots els vídeos cada setmana.